Ferran. Hola, Rafa. Coneixent el teu fair play i sabent que no et senti res, pots explicar per què ets madridista i si veus el Madrid bonic davant el Bayern? Primer que no crec que hagi d'explicar a ningú perquè som madridista. Foto! Som madridista perquè... Tu ets barcelonista? Sí. Jo som madridista. S'ha acabat. No, no. Estem en un món lliure. No, cadascú és de l'equip que un vol, sempre i quan no hi hagi fanatismes pel mig. No, no, tots els extrems són negatius a la vida, però sense extrems un jo crec que té la potestat de... i la llibertat de pujar a l'equip que vulgui, no? I jo, pues, apoyo el Madrid, i el Madrid, pues, les oportunitats de la Lliga depèn del Barça, depèn de l'Atlètic.